nosaltres amb la CELLEC hem trobat un espai per compartir. La CELLEC representa molts d'aquests nous àmbits on hem anat a parar i ens hi sentim acompanyats, ens hi sentim un espai d'intercanvi i de buscar sinergies. Nosaltres estem ubicats al Penedès i al Garraf, sobretot, i vam néixer gestionant cases de colònies i buscant una mica la continuïtat del projecte. Ara portem temes de participació ciutadana amb infància i adolescència, fem temes de formació, fem activitats per empreses i també fem propostes a mida per ajuntaments amb temes de ludoteques. Mira, per un costat, la CELLEC ens ajuda molt amb temes de formació, és a dir, anem a buscar allò que ens troba a falta, però també ens hi sentim representats. Nosaltres interpel·lem molt a l'administració per defensar el lleure com un dret dels joves i de la infància i creiem que la CELLEC és una plataforma forta on hi ha moltes entitats del món representades i pot interpel·lar a l'administració perquè hi hagi una mica aquesta escolta i aquest espai de treball conjunt.